Ney. La penja ara Neymar, apareix Sergi Roberto. Gol, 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 t'estimo, Sergi, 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 Roberto. Gol del Barça, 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 gol, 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 gol del Barça, gol del Barça, gol del Barça. La remuntada ja és aquí, la remuntada ja és aquí. T'estimo, Sergi, t'estimo, Sergi, t'estimo, Sergi Roberto, i visca la mare que et va parir. Gol del Barça al minut 96, Barça 6, Paris Saint-Germain 1. Mans al cap, cares d'estupefacció, llàgrimes, bogeria, abraçades amb gent que no coneixes. És igual, tots ens estimem perquè som del Barça. I això que estem vivint és l'hòstia!